Bon dia, m'alegra veure-us aquí perquè això vol dir que teniu alguna cosa d'interès per la fotografia. Ara bé, si tot això de la fotografia us sembla molt complicat i voleu aprofitar la vostra càmera durant els viatges i aneu en grup, aquest és el millor consell que us puc donar i és fer servir el mode S de les vostres càmeres. I què vol dir el mode S? Doncs és simplement prioritzar la velocitat. Amb aquest mode l'única cosa que heu de fer és anar canviant la velocitat amb la que dispareu. Us ho explico molt senzillament. La velocitat en una càmera el que fa és congelar el que voleu capturar. I per què us recomano el mode S? Quan aneu de viatges amb grup d'amics o família és perquè tindreu més agilitat a l'hora de realitzar les vostres fotos. No us haureu de preocupar de la ISO. Això, deixeu la ISO en automàtic i tampoc us haureu de preocupar de l'apertura, perquè aquesta ja s'anirà adaptant a la velocitat que vosaltres li maneu. Així doncs, només haureu de controlar la velocitat de la vostra càmera i ser conscients de que si el que voleu és fer una foto on els objectes es vegin moguts o hi hagin esteles de llum, haureu de baixar la velocitat i si el que voleu és congelar la imatge, només haureu de pujar la velocitat. Així no necessitareu anar comprovant a cada moment la configuració de la vostra càmera. Molt important, tampoc fareu esperar als vostres companys de viatge mentre vosaltres us dediqueu a fer fotos i a anar mirant la configuració a cada moment. Si sempre aneu mirant la càmera i heu d'estar atents a les vostres configuracions, us perdreu molts moments del viatge i si aneu en el mode S, només haureu d'apuntar i disparar. Per cert, la velocitat que us recomano per anar durant el viatge és la de 1/125, que seria més o menys l'estàndard. Així també deixareu d'anar comprovant a cada foto la vostra pantalla LCD de la càmera i tornar a repetir-la. La càmera serveix per capturar alguns dels moments del viatge, no tots els moments. El que heu de fer és gaudir del viatge, les experiències que teniu, els records que fareu amb els vostres companys i les memòries que capturareu amb aquestes dues càmeres. Ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!